Hola, sóc el Lluís Villanueva i em trobareu aquest estiu al Teatre Goya fent Quant temps em queda dins del Festival Grec, d'un personatge que sap que s'ha de morir i vol canviar el seu món. Jo el que destacaria del nostre talent, del talent de casa nostra, és que n'hi ha molt. I això fa que els productes finals siguin meravellosos. Bueno, com els del mercat, no? A Quant temps em queda li hem posat un eslògan que diu una comèdia per morir-te de riure. Per tant, vine al teatre, que riuràs, ho certifico.